És freqüent que en obrir i tancar la boca o moure-la cap als costats escoltem uns clics o uns clocs a la mandíbula. Aquests sorolls a vegades els percebem com molt a prop de l'oïda i a vegades els percebem més lluny, com al voltant de les dents, i acostuma a ser algo que espanta inicialment. Això pot ser un dels motius de consulta tant als dentistes com als fisioterapeutes per saber què està passant. Inicialment, aquests clics o clocs ens poden estar parlant o explicant que pot haver algun problema a l'interior de l'articulació temporomandibular, que és l'articulació que tenim en aquesta regió de la cara i que ens permet la mobilitat de la boca. Aquests trastorns no sempre provoquen dolor i no sempre provoquen pèrdua de la mobilitat. Simplement a vegades escoltem aquest soroll. Per què pot estar donat? Bàsicament poden haver dos problemes. Un és que a l'interior de l'articulació tenim un petit disc, que és com una mena d'esponja, que fa que tot allò es mogui bé i que tingui una bona funció. A vegades aquesta esponja, aquest disc, es mou i es desplaça endavant, cap a un costat o cap a l'altre. I això ens provoca aquest soroll constantment en obrir i tancar. Un altre tipus de soroll que podem trobar a la mandíbula i que es descriu molt clarament així és: quan obro i tanco la boca, tinc sensació de sorra. A vegades aquesta sorra es pot escoltar molt a prop i de vegades més lluny. Què passa quan estem tenint aquesta sorra? Doncs que pot ser un signe de que estem tenint una artrosi a l'interior de l'articulació temporomandibular. Què fem en aquests casos? Podem fer, com sempre, dos tipus d'abordatges, el des de fisioteràpia i el de dental. Des de dental podem, per exemple, millorar la posició de les dents amb l'ús de l'ortodòncia. I si la posició de les dents és correcta, es poden buscar l'ús d'algun dispositiu, com pot ser les fèrules de descàrrega o algun tipus de protector bucal més siliconat, més tubet, que també ens pot ajudar a disminuir aquests sorolls. Des de la part de la fisioteràpia, podem utilitzar la reeducació de la masticació, és a dir, de com menjo, si quan menjo m'estan provocant aquests sorolls, buscar una manera de menjar més eficient, i també podem treballar la mobilitat i lubricació d'aquesta articulació amb teràpia manual i exercicis que ens ajudaran a reduir aquest soroll i tenir menys incomoditat.